d'una línia d'alta tensió en traçat aeri i que significarà la ubicació de 22 enormes torres elèctriques travessant Llaurí i Corbera pel nord. El projecte d'instal·lació d'un abocador de residus de construcció i demolició i planta de tractament dels mateixos previst en les actuals instal·lacions de la Pedrera. La Ribera en general i Llaurí en particular són entorns naturals i paisatgístics privilegiats que cal protegir. Tenim una impressionant i única muntanya que ha sigut declarada paratge natural. Tenim la Marjal, que és un autèntic tresor. Tenim el riu Xúquer, estem a la vora del mar. Tenim tots els ingredients per aspirar a un futur millor. Bravo! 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 Tenim el dret i el deure de protegir la nostra terra. Llaurí ja ha patit massa. Han sigut dècades de trànsit pesat de camions davant de les nostres cases. Dècades de pols, dècades de soroll, barrinades i destrucció del paisatge. Dècades contemplant com altres pobles prosperaven mentre Llaurí es quedava estancat. Volem que Llaurí siga un poble on poder viure i que siga un poble on la gent vulgui vindre a viure, a passejar i a quedar-se. Volem un poble que es faça gran, volem que prosperitat. Volem veure créixer els nostres comerços, els nostres equipaments i en definitiva el nostre futur. Volem que els nostres fills i nets hereten un poble digne i que no tinguin que anar-se'n. I per tot això ens hem organitzat. Defensarem el nostre futur davant de qualsevol agressió que els posi en perill. L'agressió ara ve en forma d'un abocador de residus i planta de tractament de residus de construcció i demolició. Un projecte que ens condemna a repetir la història de molèsties. Un projecte que ens condemna a continuar estancats i a renunciar al nostre futur. No anem a consentir-ho. No pararem. No ens cansarem. Mirem endavant. Mirem al futur. Molt bé. Y yo les recuerdo a...
totes i a tots els que heu vingut, i a les plataformes i associacions i partits que ens donen suport. Volem agrair a Xúquer Viu, Intersindical Valenciana, Esquerra Unida, Partit Socialista i Bloc, i Defensors del Discapacitat de la Ribera. Plataforma Ciutadana per Llaurí. Moltes gràcies.